Creus que podem garantir uns drets si ni tan sols som conscients que els tenim? L'educació obligatòria és l'única etapa al llarg de les nostres vides en què podem garantir el dret a l'accés universal a l'educació artística. Conarte Internacional som una associació sense ànim de lucre que des de l'any 2013 treballem per normalitzar l'educació artística a les aules, principalment en horari lectiu. Fomentem la participació en la vida cultural formant ciutadans i ciutadanes creatius i crítics amb el consum cultural. Posem en diàleg el món educatiu amb la creació artística i els espais de participació cultural mitjançant projectes de llarga durada basats en la intervenció a les aules mitjançant el teatre, la dansa, la música o les arts visuals. Les residències artístiques de com a mínim 2 anys de durada es basen en la col·laboració entre artista i docent, perseguint la major implicació i complicitat entre ells per tal d'explotar totes les oportunitats que ens ofereix la hibridació entre cultura i educació. Cada curs estem atenent al voltant de 500 alumnes d'escoles i instituts de les comarques gironines. Són centres educatius principalment de màxima complexitat i en contextos de molta diversitat cultural. Volem que l'alumnat sigui protagonista dels processos creatius i de les produccions artístiques resultants que duem a terme en col·laboració amb els equipaments i amb els festivals de proximitat. L'acció directa regular es complementa amb una formació en metodologies de treball en i des de les arts, seguint els principis del full de ruta de la UNESCO per l'educació artística o de l'educació 360, i també amb seminaris i jornades més puntuals obertes al sector cultural i educatiu.